Els zombis van prendre aquest dissabte a la tarda als carrers de les Planes d'Hostoles. Era la primera edició d'una original proposta que ha promogut l'Ajuntament del municipi, coincidint amb Tots Sants, un joc de rol en viu anomenat Arriben els Zombis. L'activitat organitzada per una associació especialitzada consistia en un recorregut de proves en escenes de terror repartides pel poble. Els participants, en el paper d'humans, havien de lluitar per sobreviure a l'atac dels zombis, el més pur estiu de Walking Dead. Hi havia proves, per exemple, en una ermita antiga, hi havia una altra prova en un safareig, hi havia proves en diferents ambients, que ja el poble ja ho dona, no? Que té aquest entorn, doncs, que facilita l'ambientació, no? I més ara que es fa fosc així aviat, i a més les Planes té molts carrers, que això els agradava molt a l'organització, que no tenen sortides. Llavors, clar, veure ja tota una marabunta de zombis que es va apropant per un carrer sense sortida, doncs, bueno, ha sigut una, diguéssim, de les imatges d'aquesta tarda aquí a les Planes. Una vuitantena de persones, de la Garrotxa i també de municipis veïns, entre els quals hi havia nens, però també joves i adults, van engrescar-se, passar por i posar-se en el paper dels morts vivents, en el cap de setmana més terrorífic de l'any.